Avui és divendres, per tant hem de fer experiments amb Irene Lapuente. Com estem? Molt bé. Tot bé? Sí, sí. Anem a fer experiments? Anem a fer experiments. A veure, avui sobre què tracta? Avui porto fluids, aigua, aire... Sí, com que fa realment molta calor. Sí, és veritat. Està bé, així ens refresquem una mica. Perfecte. Comencem amb un una mica curiós, material high-tech. Sí. No? Reciclat, ara que estava molt reciclat. Mira, jo ara ho he tapat, no ho veus, però aquí hi ha tres foradets que han costat molt de fer, però hi ha tres foradets. L'omplirem d'aquest líquid, que fa joc amb el meu vestit. Vols que obri? Sí. O bueno, primer sí, ho expliques. Sí, sí. Bueno, el podem anar fent i explico. El repte serà que... Evidentment, traurem això, només ho he posat perquè no surti. I jo voldria preguntar-te quin creus que arribarà més lluny, més a prop... D'aquests forats, que aquí hi ha tres forats. Sí. Quin crec que arribarà més lluny? Sí. El de dalt, ja estan a diferents alçades. El de dalt, el del mig, el de baix... I no val, no val com a dient del públic, Ah, no, no, no. No. Aquí s'ha de pensar, s'ha de pensar molt. Jo crec... ni idea. El de dalt, però segur que és el de baix. Vinga, va. Va, jo crec que el de dalt, però va. Tu potes el de dalt. Va, posem-ho així, si et sembla bé, que així ho veurem per la tele. Sí, tu creus que va millor? Jo no sé si de perfil. Sí, així, així està bé. Sí, sí. Vale, tu manes. Jo t'aguanto, va. Sí? O ho tiro jo. Bueno, per si de cas t'esquitxo, després em penyes, eh? De moment llancem. Sembla molt exòtic, aquesta aigua. Ai, està passant una mica. Molt? Bueno, no, una miqueta. Vale, no, no passa res. Val. Ja, de fet, per això el poso últim moment. Vale. Perquè... Doncs... Les apostes ja estan fetes i ara ja podem treure la cinta. Sí? Traiem la cinta. Sí, ara la trec. Vale. Ah, doncs mira, la que va més lluny és la de sota de tot, La posem així. Bueno, o si no, l'aixeco. Veus? Sí, no, sí. Ai, ara perquè l'últim ja se'ns ha anat. A veure si arribo. Ups. Si no tenim dos. Res, que no hi ha manera, Sempre t'enredo. Sí, sí. El que arriba més lluny sempre és el de baix. Perquè té més pressió. Molt bé, perquè té més pressió hidrostàtica. O sigui, de fet, la pressió dels fluids que estan quiets, en un principi aquest, si no li haguéssim fet totes aquestes trastades, estaria quiet, depèn de la columna de líquid que tingui per sobre. Per tant, evidentment, aquest d'aquí sota té tot aquest líquid que l'està empenyent i l'està fent sortir. Si ens fixem bé, veiem que l'aigua no cau cap a baix, cau, mira, va horitzontal i després baixa. Sí. Això és el que en diem tir parabòlic, sí? Quan tirem una pilota també fa aquesta mena de corba o paràbola, que se'n diu. Això és perquè la pressió hidrostàtica li dona una força i, per tant, una velocitat en horitzontal. La gravetat li fa una força cap a baix i la suma d'aquestes dues fa aquesta mena de paràbola. Aquesta curvatura. Sí, sí. Molt bé. Per tant, guanya el de baix per pressió hidrostàtica i fa una forma parabòlica. I has fet que l'aigua sigui d'aquest color perquè es vegi més bé. Sí, de fet, és aigua amb pintura, Aquest cop és vermell, però podria ser blau, que a vegades porto el blau de metilè. Si la tanques, no surt. No surt tant. No, perquè falta aire que l'ajudi a sortir. Que l'empenyi. Exacte. Molt bé. Això també és el motiu per al qual les preses, els rius, a la part de baix les han de protegir moltíssim, perquè pensa que si no, la part de baix de la presa... Per això són més amples a sota, no? Exacte, i tenen aquells contraforts. O també la gent que fa submarinisme has d'anar en compte a mesura que vas baixant profunditat. Per les oïdes, no? Perquè cada vegada augmentes pressió, per tant...